L'Ajuntament ha portat un camió cisterna amb aigua per regar els arbres que els alumnes van sembrar el mes de desembre passat en aquest espai verd del polígon de Binissalem. Es tracta d'un projecte creat pels alumnes d'ESO, que ja comptava amb un protocol d'actuació més enllà del curs escolar perquè necessita manteniment. El virus ha interromput les classes presencials i per això ho fem avui com a activitat voluntària. Però són alumnes de primer, són pares i aquí estem cuidant el nostre bosc. El projecte du per nom Bosc Comestible i Ecològic i pretén, per una part, afavorir la feina amb equip i per l'altra, aportar solucions mediambientals. S'han triat garrovers i oliveres per ser un cultius sostenibles, útils i, a més, comestibles que en un futur també serviran per treballar el fruit. Dos, tres anyets, les oliveres ja donaran olives i serviran pel cicle formatiu de formació professional d'olivit que tenim a l'institut. El projecte es fa conjuntament amb el col·lectiu Ciutat Educadora, on participen tots els agents educadors del poble, des de pares fins a empreses i entitats. Ja que l'hem plantat, doncs l'hem de venir a regar perquè pugui créixer. Per treballar en equip i pel canvi climàtic. Jo no som de l'institut, però com que soc de Binissalem, m'agrada cuidar el medi ambient i he vengut aquí per ajudar a regar en l'institut. Els mesos d'estiu s'haurà de continuar amb el manteniment del bosc i ho faran de manera organitzada entre els pares, els alumnes i els professors a part de la brigada municipal.